Fa 150 anys el ferrocarril va transformar Mallorca. Avui celebram la seva història, el seu llegat i el seu futur. La commemoració del 150 aniversari va néixer amb un objectiu clar: posar en valor el patrimoni ferroviari de Mallorca i acostar la seva història a tota la ciutadania. Durant els anys 2025 i 2026 es desenvolupa un ampli programa d'actuacions culturals, divulgatives i institucionals. Un gran projecte coordinat amb la col·laboració d'institucions, ajuntaments, associacions i professionals com a element clau per al seu desenvolupament. Es va crear una imatge commemorativa pròpia, acompanyada de materials divulgatius i simbòlics, cartelleria, marxandatge, bitllets i plaques commemoratives. Elements dissenyats per a deixar empremta i reforçar la memòria col·lectiva del ferrocarril. En breu es publicarà un llibre històric que recull els darrers 30 anys d'SFM, un exemplar per fer memòria i reflectir el nostre compromís amb l'evolució del servei. L'eix central de l'aniversari va ser una gran exposició commemorativa, concebuda com un recorregut per la història del ferrocarril a Mallorca. Textos, imatges històriques, plans i fotografies contemporànies van permetre explicar la seva evolució, el seu impacte social i el seu paper vertebrador del territori. L'exposició va tenir caràcter itinerant, acostant l'aniversari a diferents municipis de l'illa. Inca, Sa Pobla, Sineu, Lloseta, Sant Llorenç des Cardassar, Llucmajor i Manacor van ser algunes de les seves seus. El programa es va completar amb un cicle de conferències que va aprofundir en la història, el patrimoni i el futur del ferrocarril. Les sessions van ser gravades i difoses per ampliar el seu abast i conservar el seu contingut. La participació ciutadana va ser una part fonamental de l'aniversari. Els concursos de fotografia i dibuix infantil van permetre implicar a persones de totes les edats en la celebració. Aquest aniversari no sols va ser una celebració, va ser un compromís amb la nostra història. Durant aquest any, treballam per a recuperar, digitalitzar i conservar documents històrics que formen part de la nostra identitat. El Museu del Ferrocarril de Mallorca va obrir les seves portes per novembre. Un lloc creat per preservar, compartir i projectar la memòria del ferrocarril. Un espai que no només conserva peces i documents, sinó que també explica històries, reconeix l'esforç de tantes persones que han fet possible el ferrocarril i reivindica el seu paper clau en la transformació i progrés de la nostra illa. La recuperació de l'Hostal Terminus retorna a la ciutadania un edifici emblemàtic que reneix com a referent de modernització, un pas més per contribuir a dignificar un espai clau de la mobilitat a Mallorca i a reforçar la seva funció com a porta d'entrada ferroviària a la ciutat de Palma. Un treball pensat per a que aquest llegat continuï viu i accessible per a les pròximes generacions. 150 anys d'història compartida. 150 anys connectant Mallorca.